de la professora. La mostra de poesia secundària de les comarques gironines ha celebrat la seva desena edició. Ho ha fet a la CATE amb la participació de diversos grups d'alumnes de 6 instituts, 3 de Figueres, Sandrassos, d'Olofeu i Monturiol, el de Castelló d'Empúries, Pere els Ius de Banyoles i Vall de Llémena de Sant Gregori. Amb els seus dits d'escuma, la Mar toca el piano dolç de la platja i el timbal guerrer de les roques. Les bombolles són les pessigolles de la sorra i de la mar cap a la mar va i ve i torna l'aigua, que sempre ronca i mai no dorm. L'objectiu d'aquesta activitat és apropar l'alumnat a la poesia i estimular la seva sensibilitat i creativitat. Com a convidats en aquesta desena edició, 4 dels impulsors d'aquesta mostra: Quim Vilà, Carme Sunyer, Pep Solà i Lola Torrent. Tres cares. El nen riu. La saviesa i el meu amor és el joc. El jove canta. El joc i la meva saviesa és l'amor. El vell calla. L'amor i el meu joc és la saviesa.